A veure, camarasa, escolta'm atentament. La teva missió és garantir la seguretat de l'equip i del pla. Necessito que reuneixis armes. Armes per als segrests i per al búnquer. Necessito que siguin armes poc escandaloses i que siguin fàcils de fer anar. Jo puc ensenyar a l'equip a fer servir armes. Sí. Pa! Pa! Sí, ara els ous, els ous! Pa! Pa! Però, tu també faràs servir armes? No. Jo no. Ja, ja. Només preguntava. Millor. Què vols dir millor? Bé, és igual. A part de les armes, ajudaràs al Torrico i a Rialp en el segrest dels nostres presoners. I ajudaràs en el transport dels presoners fins al búnquer. Abans de tot això, hauràs de tapar les càmeres de seguretat de dins del ministeri. Entre l'entrada i el despatx del ministre d'Agricultura hi ha 7 càmeres de seguretat. El despatx està al primer pis. Al Torrico hi entrarà sense aixecar sospites, però els hi has de facilitar la sortida. I per últim, faràs guàrdia a l'exterior del búnquer. Per ajudar a Torrefeta en imprevistos que puguen sortir o per facilitar-li el que pugui necessitar. Camarasa! No. Camarasa! Què passa? Porta més mermelada! Mermelada. Provisions, per exemple. Llavors què, camarasa? Tot clar? Sí. Senyoreta.